La primera que vaig fer és passar per l'àudio i ara Veixen les floretes. Això sí.
que Qualque tal. parell, au. N'he fet un parell. Escolteu, és No, de cara, dos i dos. Dos només? Perquè no sóc aficionat a la... Ai! Antes lo pisava alguna volta, li cagava alguna volta, però era joveneta, jo li feia, això què va fer? L'ha acabat el coll, això no es fa. Tu vés.